Sí. Aquest és un dels grans plats, totes les variants que hi ha de mar i muntanya, els plats propis més de l'Empordà. Aquest és un dels més, per mi el millor, sincerament. Originàriament, el primer plat que es va fer, representa ser d'aquesta mena, era de pollastre amb llagosta, en una època on la llagosta era molt més barata que no pas el pollastre. Imagina't. Ha plogut una mica. Però a mi, si tu em dius quina és la varietat, diguem-ne, que m'agrada més de closca per barrejar amb un pollastre en aquest sentit, et diria la gamba. De fet, per mi la gamba és la reina del mar en aquest sentit. I, per tant, per fer aquest plat, home, jo només us demanaria que no l'heu de fer un dia que tingueu la butxaca una mica grassa, saps què vull dir-te? Que digueu, avui a Roma por todo, i escolta, encarrego a la peixateria unes gambes grosses d'aquelles que hi vagin de veritat. Penseu sempre que al cap de setmana, després us explicaré un truco, però penseu sempre que al cap de setmana van més cares, vol dir que entre setmana pot ser millor, El cas és que si féssim la recepta més o menys per 4 persones, aquesta és una recepta, ojo, alto les seques, que heu de parar una mica l'orella. Només per una raó, perquè no és com la pilota a l'olla, que ho diem tot allà, tot de cop, i vinga, ja ens hem d'oblidar de tot, i només amb els 4 ingredients en tenim prou. Aquí hem de parar una mica l'orella, A veure. Per tant, goita, més o menys per 4 persones, tu necessites un pollastre, bon pollastre, 2 quilos i alguna cosa, però que te'l tallin de mínim a octaus, a octaus, entesos, no volem talls grossos, no volem quartos, que vinguin a octaus. La gamba, com t'he dit, de preferència grossa, gamba vermella de la costa, tal com Déu mana. Aleshores, com ho faríem? Heu d'entendre una cosa, els gustos es fixen amb els greixos. Això és molt important. Quan vosaltres heu fregit gambes alguna vegada amb oli d'oliva, has vist que pràcticament l'oli s'ha tenyit d'un color vermell. Estem d'acord o no estem d'acord? I a partir d'aquell moment, aquell oli ja està saboritzat. Té gust de gamba. Si suques pa, dius, cony, m'estic menjant gambes. Estem d'acord o no? I tant. Per tant, és molt important en aquest cas, Joan Lluís, que aquest oli l'hem de protegir. Com ho hem de fer-ho, això? Primer, un bon oli d'oliva de qualitat. Després, l'estri que farem servir, proporcionat a la quantitat de gènere que nosaltres necessitem, doncs hi tirem l'oli d'una manera generosa. Entesos? I aleshores la primera cosa que fem és sofregir les gambes. No les acabem de coure del tot, però les sofregim i les enretirem. Aquella gamba ja ens ha deixat gust allà, Correcto? Sí, tant. L'estic notant ja. Amb el pollastre salpebrat, en aquest mateix oli, doncs enrossim el pollastre. No volem coure'l del tot, volem que agafi un color maco. Tampoc volem cremar l'oli, Per tant, prudència en aquest sentit a l'hora de fer servir els focs, Aleshores, quan ja tenim el pollastre enrossit, també el separem. I aleshores aquí comença el sofregit. Què heu de fer? Tengeu ceba, i la ceba que vagi fent, que vagi al foc més baix, la ceba que vagi fent, que vagi agafant aquell color, que es vagi caramelitzant, que vagi agafant un color marronós sense cremar-se, i quan teniu el color ja així una mica enfosquit, hi poseu una mica de tomàquet ratllat. Tampoc excessivament, però una mica de tomàquet ratllat. Molt bé, deixem el tomàquet 5 minutets que vagi fent aquest sofregit, un raget de conyac, un raget de vi blanc, d'aquests del tipus Gran Xef, o d'un vi d'aquests de Gandea o de Batesa, d'aquests que són uns blancs forts, per entendre'ns, Deixeu que redueixi una mica aquest alcohol, tirem el pollastre dins, que és el que ens convé que es cogui, i aleshores hi afegim o una mica de brou de malalt o senzillament aigua. Aleshores, tapem, i a foc lent, mira, potser 40-45 minuts. Anem revisant de tant en tant, si veiem que se'ns ha begut massa el caldo, doncs n'hi tornem a tirar una miqueta. I, per tant, allò que vagi fent. El pollastre quedarà tendre, anirà agafant tots els gustos. En paral·lel, què fem nosaltres aquí? Una de les grans salses de la cuina catalana, que és la picada, amb qualsevol de les seves formulacions. Per tant, en aquest cas farem una picada, que la podem fer amb el pímer, la podem fer amb qualsevol estri, la podem fer amb el morter, evidentment, doncs que faríem un parell o 3 de llesques de pa fregit, un parell de grans alls fregits, 4 avellanes o 4 ametlles, un manat de julivert, uns brots de julivert, hi ha qui posa una mica de safrà, a mi no m'hi entusiasma, però una mica de xocolata negra ratllada. Una mica de xocolata negra ratllada. Aleshores agafareu una mica del brou de la cocció, el tirareu a dins i triturareu tot això i en fareu una pasta, per entendre'ns, Allò és la picada. Entesos? Sí. Per tant, quan ja teniu el pollastre pràcticament buit, que visten allà que han fet xup-xup, què farem?
i tirarem les gambes perquè facin un minutet o 2 minutets en allà, acabin de donar el gust. Tirarem la picada, també aquest parell de minutets en allà ben repartida per tot el guisat. Ja veuràs com et quedarà una salsa rapada en el pollastre, rapada en la gamba, i que és un plat que d'alguna manera et mereix ser menjat a l'intimitat per sucar, per mullar-te els dits i per llepar-te'ls. I tant, i els colzes, si cal, si regalem una miqueta l'oli. En fi, Fermí, avui és veritat que això era una miqueta més elaborat, però escolta, fàcil, ben explicat, i per llepar-se els dits com sempre. Molt bé. Una abraçada, Fermí, molt bon cap de setmana. Salut.